Bienvenidas y bienvenidos, es un placer teneros aquí. Soc Mara Martínez Morán, coordinadora del grup Antropologia de la Vida Animal, grup d'estudis d'etnozoologia. Primer, em disculpo en nom del nostre grup per el retard que hem tingut avui, però ja sabeu que és degut a aquestes contingències que passen quan fas una activitat d'aquest tipus, que et trobes que surten coses inesperades. No? Doncs, moltes gràcies per haver tingut la paciència d'esperar-vos. Doncs, com us deia, avui, des del grup Antropologia de la Vida Animal, grup d'estudis d'etnozoologia, hem organitzat aquesta jornada, la que esteu avui inscrites i inscrits, que com sabeu el nom és Interrelacions Animals als altres i als humans. I això ho fem des del nostre grup, que és un grup que pertany a l'Institut Català d'Antropologia, és un grup que pertany al grup, o sigui, a la zona de treballs i de recerques de l'ICA. I tenim una vida, us faig dos cèntims de qui som perquè tingueu una idea de per què organitzem tot això. Doncs tenim una vida com a grup molt curta, són aproximadament dos anys d'existència, en els quals hem hagut de fer tota una trajectòria de començar a treballar qüestions que totes les integrants del grup es interessaven, que òbviament estan vinculades amb els animals, però és una perspectiva d'estudi on la raó de ser del grup va ser tractar aquestes interrelacions amb els animals des de la perspectiva de com es relacionem amb ells, sobretot amb aquells que són més propers, que són els domesticats, però evidentment a tot el rang d'animals, i no només això, sinó també com aquests animals s'interrelacionen amb nosaltres. Aquests van ser els objectius inicials del grup. Llavors, tot això fet des d'una perspectiva claríssima vegana i a més de defensa dels drets dels animals en majúscula, que avui dia amb això equiparat amb la idea de drets humans. Llavors aquests van ser els primers, o sigui, la idea de com va créixer el grup, com va aparèixer, com es va desenvolupar. I llavors vam començar a fer un trenat de disciplines, perquè creiem que el treball interdisciplinari és importantíssim per tenir un abast molt més ampli i que això sigui molt més fructuós, o sigui, que tingui un resultat molt més profitós en el nostre objectiu, que és un treball divulgatiu, no només dins de l'àmbit de l'acadèmia, que està molt bé i que treballem també, però sobretot perquè això arribi a tothom. Aquesta era la idea. No? I llavors vam pensar dins del grup de fer un fòrum de debat. I aquest fòrum de debat com el vam fer? Doncs vam pensar que el faríem a través del que avui tenim, aquest fòrum de debat en format jornada, i que a partir d'aquesta jornada no volem que sigui un acte puntual, no volem que sigui una qüestió d'avui només, sinó que volem inaugurar el que podíem dir un camí per fer justament crear un punt de referència en el tractament o l'estudi de les relacions entre els animals, no? En sentit molt ampli, perquè recordem que els altres animals també som nosaltres. No? Llavors, des d'aquesta perspectiva és com entenem avui la jornada. I per això ja m'avanço i us dic que estaríem disposades, i evidentment amb molt de plaer, de que qualsevol persona de les que sou aquí que us pugui interessar fer estudis sobre els altres animals, que creieu que hi ha aportacions que podeu fer, estem obertes, poseu-vos en contacte amb nosaltres i possiblement podrem arribar a treballar plegades en aquest sentit. Dit això, ara sí que torno ja a la jornada d'avui, és començar a parlar i, com sabeu, ho fem des de l'antropologia, però jo, malgrat l'antropologia presenta en els seus estudis pel general, fa una revisió, podríem dir utilitarista, de la revisió que fa sobre els altres animals, utilitarista en el sentit de que parla dels altres animals com a béns de consum, i per tant els tracta com a éssers passius. Doncs nosaltres el que volem és, evidentment, trencar amb aquesta manera d'interpretar els altres animals i fer el procés, que és el que s'interessa en el grup, doncs resituar-los en el seu espai social, restituir-los els drets que els són inherents i, a més, reconèixer la seva capacitat d'agència. I doncs des d'aquesta perspectiva és la que hi ha veus importants a l'antropologia, que ja fa anys que hi treballen, i és el cas d'una de les ponents que tenim aquí, la primera de les ponents, que és la Mercedes Cano Herrera, que ens presentarà una ponència que es titula Relaciones entre los animales humanos y no humanos vistos desde la antropología. A continuació, comptem amb la ponència d'un historiador, que és el Jesús Frana García, que es farà una revisió dels bous i els correbous, però es farà per veure com aquests bous s'ajusten al mandat social, és a dir, als interessos dels humans, i ho farà des de diferents àmbits, per exemple, ritual, mitologia i altres produccions culturals. Ell farà una mirada polièdrica sobre aquest fet i el títol de la seva ponència, que no me'l sé massa bé, perquè és molt llarg, perdoneu, ho he de llegir, a veure si lo veo, Bous i correbous, aquí, la llum, Bous i correbous,
Classificació dels animals com a objectes interactius per a l'entreteniment. És que si agafes no soy nadie, perdoneu. La porto aquí però em costa amb el micro i tot això. Llavors, amb aquesta ponència del Jesús Frare, com deia, veurem aquesta mirada polièdrica sobre aquest fet. A continuació tenim un altre gran ponent, que és la Eva Fernández, la Eva Benet Fernández, que ens presentarà des de la lògica de la dominació, que guia la relació amb els animals, amb els altres animals, i que també relaciona amb la vida de les dones, o sigui, aquesta lògica de dominació, i ens posarà, ens explicarà justament com aquesta lògica incideix en aquests dos àmbits tan importants i com els determina en molts aspectes i presenta molts punts en comú. I ho farà a través d'una ponència que és titulada Feminisme i animalisme, dues lluites amb molt en comú. I llavors, la ponència que teníem en últim lloc, que amb aquest trenat d'aquests interessos que estàvem fent per descriure les interrelacions animals, havíem pensat que havia de ser la d'un santuari, és a dir, d'aquella vivència quotidiana amb els altres animals. I com bé sabeu, vam pensar en un santuari, que és el Santuari Gaia. El Coque i l'Isma es van estar encantats de poder col·laborar amb nosaltres i van presentar, oferir una ponència que es deia, es diu, Convivència entre iguales. Però resulta que, com bé sabeu, segurament si el seu seguit, i segurament el seu seguit a través de les xarxes, han hagut esdeveniments que no han estat massa, o sigui, que s'han estat tristos, per què no dir-ho així. Ells van anar a buscar uns anyells a Galícia i arran d'això han hagut una sèrie de problemàtiques, com per exemple la pèrdua, la mort de tres d'aquests anyells i altres anyells que estan en una situació de vida molt, molt, molt difícil. Llavors això ha fet impossible que avui es trobin amb nosaltres, com es pot comprendre molt fàcilment. Llavors, però per veure, per continuar aquest fil i ocupar aquest espai que tan important que era per a l'Isma i per al Coque d'estar avui amb nosaltres, hem fet una elaboració, que si ens permeteu, ha estat una recopilació de totes les dades, de tot el text i a les imatges que han anat publicant a les xarxes, i hem fet una recopilació d'aquest material i hem creat el que diríem un PowerPoint amb el qual doncs, farem una mica el diari de camp de tots aquests successos, aquests esdeveniments d'aquests dies, que per intentar emular d'alguna manera aquesta idea de convivència entre iguals. No? Hem demanat a un company que ha estat genial, que ens ha dit que sí, que és el Xavier Baile, que ens ha dit que farà la locució d'aquest vídeo, d'aquest PowerPoint que després veurem. Bé, en definitiva, què estic dient? Doncs que tenim al davant una jornada amb molt de contingut, que esperem que gaudir d'ella, que esperem que pregunteu, perquè després de cada ponència, després de 45 minuts de ponència, hi ha 15 perquè podeu fer preguntes, no deixeu escapar els ponents sense preguntar. Val? Llavors, dir-vos que espero que sigui molt nutritiva tota almenys espero que ens sortim satisfetes i satisfets del que avui sentirem, i ara ja doncs, demanar-vos dues coses. Primer, apagueu els mòbils, sisplau, o poseu-los en silenci. I després, heu vist que hi ha uns papers a les cadires, uns papers blancs, que són per fer les preguntes després de cada ponent. Quan acabi cada ponent podeu escriure les preguntes, perquè no tenim micros suficients, o si teniu una veu molt potenta, doncs mira, ni papel. Vale? Llavors ja, moltes gràcies per ser aquí avui, i us deixo amb la primera ponent, la Mercedes Cano, que es presentarà justament aquesta ponència Relaciones entre animales humanos y no humanos vistas desde la antropología. Benvingudes, gràcies.